La assetjament escolar, l'homofòbia, la xenofòbia o les discriminacions de gènere són uns dels temes de més actualitat. Avui en dia llegir titulars com, per exemple, un turista sufre una agressió homòfoba en Barcelona o la humiliació xenòfoba a un goril·la africano en el peor xiringuito de València són cada volta més freqüents, un problema de respecte molt difícil de controlar. El passat diumenge 25 de novembre es celebrava el Dia contra la Violència de Gènere i, si fem balanç, el passat 2017, 51 dones foren assassinades a mans d'un home, 26 menys que fa 10 anys. Aquest any les víctimes mortals ascendeixen a 45, de les quals sols 14 han denunciat els fets. Un dels focus on es generen aquests fets és als centres educatius. L'any 2017 a Espanya es detectaren un total de 1.475 casos d'assetjament escolar entre els adolescents, un 6% procedents de la Comunitat Valenciana. És per això que l'alumnat del Col·legi Lluís Vives de Sueca ha realitzat una websèrie anomenada El Club de los Normales, on tracten aquests casos més comuns al dia a dia dels adolescents. Una sèrie que, tal com explica Pablo Vivo, director del projecte, va néixer com a projecte intern entre l'alumnat de 6è de primària que realitzava l'extraescolar de cinema en el qual sols tindria una temporada. Aquesta sèrie ha rebut el Premi a la Innovació Educativa atorgada per la Conselleria d'Educació, a més de tindre una gran repercussió a les xarxes socials, fet que ha plantejat la continuïtat d'aquesta. La sèrie va néixer amb casos com el de Jeff, un jove de 12 anys declarat obertament homosexual que pateix d'homofòbia, o Jake, un jove apassionat dels còmics. També trobarem el cas de Clàudia, una jove esportista que no pot jugar a futbol pel simple fet de ser dona. Aquestes i més històries es van desenvolupar a la primera temporada. Actualment ja s'està finalitzant el rodatge de la segona temporada i nosaltres ens hem anat al Col·legi Lluís Vives de Sueca per conèixer els protagonistes. Estem en el Col·legi Lluís Vives de Sueca i avui hem vingut a parlar del Club de los Normales. Pablo Vivó, director de la sèrie, conta'ns com sorgeix la idea. Doncs el projecte va sorgir el curs passat. Des de l'extraescolar que tenim de cinema estàvem intentant fer alguna cosa diferent per acabar el curs i volíem fer un curtmetratge. I ficarem a la gent a treballar per parelles i crearem unes històries de problemàtiques que poguerem trobar als col·legis. ¿Vale? Ells van escriure unes 9-10 històries i d'ahir seleccionarem 6 que van ser les que més es van agradar, que són les de 6 protagonistes de la primera temporada. I a partir d'ahir la història veurem que donava per a molt més que un curtmetratge i decidirem fer en format websèrie. La sèrie arrastra, sabem que arrastra, no, alumnat de 6è i de primer de l'ESO. Participen ells voluntaris o es proposeu vosaltres com a extres o com a protagonistes? L'any passat el que és el gros dels actors eren tots de 6è de primària, sí que tenien col·laboracions d'alguns més menudes de primària i altres més majors de secundària. Este any, al passar a primer d'ESO, s'ha decidit seguir mantenint els protagonistes de primer de l'ESO, però afegint altres personatges perquè puguen anar donant altres, diguem, altres casos que puguem veure interessants, com són alumnes del 6è actual, alumnes de segon d'ESO, tercer d'ESO, quart de l'ESO, inclús alguns alumnes de tercer de primària que van a fer dels protagonistes quan eren menuts a través de molts flashbacks que anem a tindre. I és voluntari, vull dir, nosaltres ho oferirem, farem este any un càsting en setembre i vingui molta gent i d'ahir pues, hem intentat donar cabuda a tots en menor o major medida, tots tenen alguna participació en les sèries que es presentaren. Sabem que heu sigut premiats per la Conselleria d'Educació a un Premi d'Innovació i a més heu tingut molta repercussió a les xarxes socials. Com a tu com a director, què espera tu veure aquest logro? Pues la veritat és que no s'esperàvem, teníem molta por sobretot de la reacció de la gent perquè se traten temes tan reals com que per exemple dos xics puguen estar en una habitació fent un treball i
poden estar perfectament donant-se una carícia, perquè això passa. Vull dir, el problema és que pensem, pot tenir gent que això no ho vol veure pensant-se que som ara xicotets, però estan en una edat en la que ja tenen aquestes inquietuds i que ja comencen a veure quina és la seva orientació, cap on poden anar. Sí que teníem por d'aquests dos personatges, però la veritat és que ens hem sorprès de la gran acceptació que han tingut ells, aquests dos personatges, i la resta d'històries, perquè no esperàvem arribar a tant i molt menys a que gent de fora del poble pues, estiguera interessada en la websèrie o seguira, i la veritat, sorpresos i molt contents d'això. Molta gent està pendent de saber què li passarà a la relació de Logan i Nicole, o, per exemple, quin personatge es clavarà en la relació de Jeff i Georgie. Quan podrem gaudir de la segona temporada? Pues ens queda ja molt poc, a mitjans de gener ja estarà el primer capítol i cada divendres tindrem un capítol des de gener fins a juny. Este any el format l'hem canviat de diari a setmanal, els capítols seran més llargs, seran d'uns 30 minuts, a excepció del primer i l'últim que duraran una hora, i seran capítols setmanals. Cada divendres tindran el seu capítol, a part de dos programes especials que farem una a meitat i un abans de l'últim capítol, pues un poc perquè veguen també des de dins com viuen ells, com se preparen el paper, com realitzen les classes d'interpretació que estem fent així en el col·legi i que la gent tingui també un poc d'informació de com són ells. Però sí, ens queda ja molt poquet, de a gener serà, i a part d'aquestes dos, perquè sí que en els trailers s'han pogut veure ja coses, però ens hem guardat moltes, moltes coses que no s'han vist ahir, i sobretot també que els trailers de vegades poden voler donar a entendre una cosa que a lo millor no és ixa la que va ocorrir. Bueno, i tenim primera temporada ja publicada i tot. Estem acabant de gravar la segona temporada i a punt de publicar-la. Podríem parlar d'una tercera temporada? Sí, fa un parell de setmanes sí que es van confirmar que anava a continuar en una tercera temporada. És més, està el final de l'últim capítol va ser molt, molt xocant, molt més que el del primer, i va donar peu a lo que va ser la història grossa de la tercera temporada, que sí que va ser, pues, vull dir, els xiquets i els preadolescents poden viure moltes situacions i molts drames diferents, i este va ser uno que jo pense que va ser molt sensible a la gent i va ser el nucli fort de tota la tercera temporada. Sí que la segona temporada va ser molt més, diguem, agressiva que la primera temporada en els casos que s'estan fent. Són casos, la majoria d'ells, que ens han documentat de notícies reals que han ocorregut i van a ser molt més agressius, però són reals, vull dir, són casos reals. A part, també hem augmentat un poc el toc de misteri, introduint nous personatges que van a portar-los a deixar a seguir investigant coses alrededor del personatge que era de mare en la primera temporada, i ara va tindre molta més explicació tot el que va passar en ella. Bé, doncs moltes gràcies per dedicar-nos aquest temps i convidar-nos així a gravar, i estarem impacients per l'estreno. Moltes gràcies a vosaltres per vindre. Què fan així els artistes de la sèrie El Club de los Normales? Pues estem guanyant diners per a un viatge de fin de curs que és per anar-nos a Anglaterra, i estem així pues, guanyant diners. Bueno, i què esteu venent? Què podem trobar? Pues podem trobar bocadillos de xocolata, aigua, bocadillos de normal de chorizo, pavo... I això. Bueno, veig que hi ha poc, sembla que ho heu venut tot, no? Sí, ho hem venut tot. Quasi tot. Quasi tot. Sí, sí. Perfecte, pues, així estem en El Club de los Normales. Una sèrie que a més compta amb la participació desinteressada d'actors de renom com Toni Gómez, Nacho Guerreros o Maria de Paco, i altres actors que a més han desvetllat obertament que han patit d'assetjament a les aules. Hem pogut parlar amb Maria de Paco, que interpretarà a Lucía, una monja professora de filosofia en pràctiques. Tell me what's the motive tonight. Will I end up right by your side? Get lost when you need it, it's hard to believe it. Tell me what your motive tonight. Tell me what your motive tonight. Will I end up right by your side? Get lost when you need it, it's hard to believe it. Tell me what your motive tonight. When you want it, where would you say? When you need it, tell me what your motive tonight. When you want it, oh no, where would you say? When you need it, tell me what your motive tonight.
Bueno, pues la propuesta nace a raíz de yo estar apoyando la serie bastante tiempo y estar subiendo cosas, y Pablo me dice que sí, me gustaría estar en la segunda temporada, entonces yo pues estoy encantada, y nos lo dijo a mí y a Tony Gómez, otro actor, y nada, pues aquí estamos. Sí, bueno, pues nada, que yo estoy encantada de estar en este proyecto porque, como les he dicho antes a los niños, pues me parece súper bien que estén haciendo esto porque es un proyecto social y cuesta bastante que la gente se vuelque a nivel, pues con cámaras o mostrándolo a las otras personas, y me parece súper bien que lo estén haciendo. Estem amb Màxim Clemente, ell dona vida al paper de Georgie. ¿Vale? Conta'ns un poquet el teu personatge, com naix i quina funció fa. Pues el meu personatge és un personatge que al principi de la sèrie pues com és un dels més malotes, i és un personatge que se va donant compte al final de lo que està fent i que està mal. Entonces s'enamora d'un altre xic i li fa veure que el que està fent està molt mal. Entonces ja se unix, diguem, als sis del club de los normales, i ja, i ahí, ara com ja s'han anat dels mals, pues ara és quan li comencen a fer bullying a ell. Penses que este assumpte és un dels assumptes que més es tracten a dia d'avui en les classes, en la vida en general? Jo crec que aquest assumpte no és dels que més es tracta, però sí que se tracta diverses voltes en diversos col·legis, crec que sí, i que és un tema molt important. És difícil fer este paper? És complicat a l'hora de posar-lo en pràctica? A veure, complicat tampoc és, però sí que és diferent a lo que tu eres en diverses coses. Vosaltres sou els referents en la sèrie, no? Què és per a vosaltres veure que teniu un club de fans que heu tingut molta repercussió en esta història? Pues per a vosaltres jo crec que és una innovació molt xula, que ens agrada a tots i sí que ens encanta molt tindre fans, i jo crec que a tots en general ens agrada molt. Estem en Lluna i en Manel, a la sèrie són Nicole i Logan, i parleu un poc del vostre personatge. Pues el nostre personatge són dos xiquets que comparteixen col·le, i pues Nicole arriba nova, i pues la persona que com més afinitat té és en Logan, i pues són dos xiquets que se duen molt bé. En la primera temporada tingueren algo de relació, però se va desmuntar un poc, guanyar-ho un poc de lío, i ara en la segona temporada pues també segueixen en aquesta relació. Exacte. Penseu que el tema que tracteu a la sèrie és un tema en el qual es poden sentir identificats els joves d'avui en dia? Jo crec que el tema que tractarem en la primera temporada sí que pot estar en alguns xiquets, perquè pues és un tema que sol ser d'adolescents, tot això, entonces pues a lo millor podem ajudar a algú. Com prepareu les gravacions? Ho graveu tota la primera o vos passa com a nosaltres, que fem moltes preses falses? No, mos passa com a vosaltres, que a voltes o no mos sabem el guió o no mos l'estudiem, i venim així a gravar sense estudiar el guió, i només no mos sabem algo, es comencem a riure-mos i el director mos pega cada puró. Estem en Valèria, en Joan, en Ainhoa i en Gerard, vale? I van a explicar-nos un poquet el seu personatge, què fa i qui és. Gerard. Hola, soc Gerard, el meu personatge és Jake en la sèrie, i és el personatge que li agrada molt els còmics i la ciència-ficció. Li encanta Star Wars, és la seva saga preferida, però en general la ciència-ficció li encanta, està loco per la ciència-ficció. I es clava molt en ell, perquè als xiquets de l'escola no li agrada tant la ciència-ficció, i a ell li torna loco, i es claven en ell dient-li coses com ojalá li absorbisca un ovni. I el meu personatge està dins del club de normales, i és un poc el que uneix a tot el grup. En esta segona temporada pues es veu que té un accident i tal, i això va afectar molt al grup, perquè ell és el que uneix, el que ajuda a cada individu, i això va afectar-les molt. Hola, soc Ainhoa i en la sèrie soc Clàudia, i pues el meu personatge també sofreix bullying, és un dels sis del grup del Club de Normales,
i resulta que el meu personatge n'hi ha dos persones de que se claven, en, bueno, se claven, no la deixen jugar a futbol, un és l'entrenador i l'altre la directora de, del col·le, no la deixen jugar a futbol per ser xica, i això és molt machista. Creus que este cas és un cas que es dona a dia d'avui, no? Sí, sí, molt. Perquè jo jugo a futbol i una temporada me va passar el mateix, se clavaven en mi, no volien que hi a jugar a futbol i estava en el banquillo i això. Per altra banda, també tenim a Joan. Conta'ns el teu personatge, quin és? Pues, soc Joan i el meu personatge és Álvaro i és un dels quatre malotes que al principi, en la primera temporada, és supermal, es clava en tot el món i té una raó per la qual és tan mal i és que des que la seva mare està embarassada, pues, passen d'ell en casa, no li fan cas i per a cridar l'atenció pues, es porta mal en classe i es clava en tot el món per a fer-li, per a que li facin cas en casa. I és un cas que a mi el primer any que vaig tindre el meu germà em passa, encara que no en tanta freqüència, però sí que quan demanava ajuda no me feien cas perquè tenien que estar en el meu germà. I me passa i me sé un poc identificat en el meu paper. I Valeria, conta. Jo sóc Valeria i en la sèrie sóc Laura. Laura és un personatge que se pareix també molt a mi, que ella li agrada ballar, la seva passió és ballar, però clar, en sa casa no li deixen ballar perquè qualsevol cosa que no li deixen ballar perquè diuen que així acabarà molt mal. Això és un cas que sol passar en xiques, bueno, tant com en xiques com en xicos, que no es deixen. Jo tinc uns amics, bueno, un o dos amics que en sa casa no els deixen ballar ni fer aquestes coses, això no se pot fer. I ara, un cop tenen estudiat el guió, és moment per a encendre la càmera i posar-se a gravar. Vale, solo les voy casi a Juna y a Inua, el resto de las redes, siempre que les da... Vale, venga. ¿Qué ha pasado antes? Tú lo que te voy a hablar un poco sobre lo que va a pasar en este estudio. ¿Vale? Un projecte que en principi sol seria per a la classe espera ja la segona temporada, a més amb un reconeixement per part de l'administració valenciana, des del Col·legi Lluís Vives de Sueca, el Club de los Normales. A ver, por partes, un psicólogo para que les curen la enfermedad. Es que mi hijo no tiene ninguna enfermedad. ¿Vosotros qué hacéis? ¿Dónde estabas? ¿Cómo que dónde estaba? Mujeres que causan problemas y nada más dicen que tonterías. Niñata, que no te vea yo en el campo de fútbol. Un poquito más de respeto, que sois hermanos. Por desgracia. ¡Oh! Ese, pues lo acabo de ver morreándose con la hija de la directora. Yo no te digo nada. Ya veremos tú y yo, maricón. Desde el principio tú no me has gustado ni un pelo. ¿Cómo sabes lo de la monja? Yo creía que era una pesadilla. ¿Y vosotros cómo conseguís lucharos con esos maricas? Es que hace tiempo comencé a sentir algo por una chica y no sé cómo decirle que me gusta. A mí me está pasando lo mismo, pero lo mío es más fuerte.
Un ente maligno se apoderó de su alma. Y yo, hace 25 años, tuve un cara a cara con ella. A ver, ¿qué te pasa a ti ahora? Pues que no paran de meterse con él. ¿Y por qué se meten contigo? Porque no hablo bien. Pues eso es fácil, te enseñas a hablar y ya está. No me hagas venir por tonterías. ¿Estar así todo el año? Aparte de que no te quiero ver. Que no me voy a apartar hasta que me expliques. Que te apartes. Me acaban de llamar y me acaban de decir que acaba de fallecer ahora mismo. ¡Levanta, maricón! A ti no te pude ayudar, pero con ellos va a ser diferente. Desde su muerte, ahora ya nada vuelve a ser lo mismo. Ahora lo que debemos hacer es apoyarnos unos a otros. Desde que falleció, estoy más unido a vosotros.